Pel que fa a les visites guiades, estan disponibles en grups reduïts i també en forma de visita privada. Guies com la Cristina ja tenien moltes ganes de tornar a la feina i explicar la història, les curiositats i l'evolució del temple. Explica que aquesta il·lusió també l'ha vista en els usuaris. Tots aquells que estaven plantejant-se venir a Barcelona, que estaven ja gestionant les seves reserves d'estiu, ara ja és una gran notícia poder donar aquest servei. La Sagrada Família reobert. Per la situació sanitària, les torres no estan obertes, però la resta de la visita es pot gaudir amb normalitat seguint les mesures sanitàries. L'any 2019, la Sagrada Família va tenir al voltant de 4.700.000 visitants. Enguany, el temple no espera repetir xifres, però confia que les dades seran molt més bones que el 2020.